tenim un problema. Què us passa? Explica, explica. Doncs mira, que la iaia del David em pren per una tia i no sé què de fer per demostrar-li que sóc un tio. Molt fàcil, ensenya-li la polla. Això és el que jo tenia a la punta de... Clar! Anem, López, que això se t'ha de posar a punt. Que guai, un iogurt! La que faltava pel duro! Fresca corrida, que ets una corrida! Et passeges per la casa com si fossis l'oficial, I tu ets la otra, la de baja cama! Impostora, que vens aquí per trencar el matrimoni, oi? Mira, vieja, jo només he vingut a menjar-me un iogurt i prou. A sobre, doncs mira, a partir d'ara, s'han acabat els iogurts en aquesta casa. Però tu de què vas? Ja m'has sentit i no et vull veure més rondant aquesta nevera. Guilla! Molt bé, me'n vaig. Ah, i el David no té dona, es toca. Tal com hem dit, López, sense pensar, en 2 temps. 1, obres batí. 2, el deixes lliscar fins avall. No, i espera't, que afegirem un tercer temps. 3, malucs endavant, que et deixi bé tot el tema. No puc fer, David, no ho puc fer. Em fa vergonya. David, no ho puc fer, això. Vinga, va, descarat, amb garbo, que ets un sexy boy, mira tu així. Però què boi ni què boi, David? Jo no ho puc fer, això. Bueno, pensa que ets un actor com jo, però en porno. Bueno, va, però ràpid, que encara m'agafarà una angina de pit. Vinga, va, tu sexy, amb rotllet, nen? Iaia, desperti, iaia. Ja s'ha salvat el Toni Curtis? No, iaia, a veure, una miqueta d'atenció, iaia, que això que veuràs ara és molt important. López, acció! On és? Collons, aquí, però amb els nervis, el fred que fot en aquesta casa i la mata de pèl que tinc, no. Però, tio, fes algo. Pensa en algo. Busca-la. Ja busco, però no trobo. Per dir-me que la Lupe era una deixada, no calia que m'avorréssiu el patató. No entenc què li has vist, David.